La vida és un gran viatge. Transitem pels nostres dies arxivant experiències, vivències, història. I no només el simple fet de viatjar mos aporta bagatge, també les experiències que vivim en el trànsit. I aquestes experiències, ixos viatges, ixe viure, mos moldegen i mos transformen contínuament. Gràcies a tot això, deprenem i creixem com a persona. I durant aquest continu aprenentatge, trobem persones que mos ajuden i mos aporten per a fer-nos créixer. Podríem dir que el nostre convidat d'avui ha sigut durant alguns anys un facilitador de creixement personal a través dels projectes europeus per a la mobilitat de la joventut. Però mos quedaríem curts. Historiador, professor, activista, arxiver i un fum de coses més. Mos acompanyes a conèixer en més profunditat a Juli Moreno? Benvingut, Juli, al programa Mosseguellos en Lochester, que celebrem en motiu del 10è aniversari de l'editorial i que volem compartir amb les persones que considerem importants dins de l'editorial, autors, col·laboradors. Per això és un plaer que estigueu avui així amb nosaltres. Bo, pues jo tindria que dir el mateix, gràcies per convidar-me. No m'és tan important com tot això, però bueno, gràcies per la invitació. Per a començar, comentar que eres llicenciat en Geografia i Història, que vares exercir de mestre, i en acabant me vaig a quedar en un punt interessant de la teua vida o de la teua experiència laboral. Treballaves en l'Institut Valencià de la Joventut. Sí, vaig treballar en l'Institut Valencià de la Joventut. Va ser un poc una decisió d'aixes que te penses moltes voltes, perquè la veritat és que jo estava de mestre en aquell moment en una situació prou ben considerada, si es pot parlar d'aquesta forma, dins del que era el propi equip directiu del centre, però era la possibilitat d'acostar-me al meu domicili i era un moment també per a buscar altres vistes a la teua vida professional. I la veritat és que he de dir que de la primera fase, pràcticament dels 13 anys que vaig estar exercint el magisteri, per a mi han sigut realment importantíssims. Avui mateixa, per circumstàncies, m'he trobat en una exalumna, ella se'n recordava de mi, i jo casualment de la seva cara també, no del nom, i després l'altre fa una grata experiència de la que podem parlar, si vols. En l'IVAG, una de les funcions que tenies era gestionar l'enviament de jóvens cap a Europa. Realització de projectes... Concretament, sí, jo en l'IVAG vaig entrar i la veritat és que he de dir que quasi els 6 primers mesos es passi un poc mal, perquè me digueren, ahí tens un programa, el programa en aquell moment s'anomenava Joventut en Europa, i quasi tot estava, a més, quasi tota la documentació estava en anglès. A mi resultava un poc més difícil, però em vaig fer com a mínim la terminologia bàsica, i la veritat és que per a mi ha sigut una enorme satisfacció poder participar d'aquest programa, de tota la gent que he conegut a nivell de l'Estat, de companys que gestionaven el mateix que jo en altres comunitats autònomes, i sobretot del contacte personal en l'administrat, en aquest cas en els joves, que realment hi havia molt bon feeling i no necessitaven demanar permís per a passar per la meva taula i poder solventar qualsevol dels projectes. Solventar, me referís, a lo millor aconsellar o alguna qüestió al respecte dels projectes que gestionava. En quina finalitat s'enviaven els jóvens a Europa? El programa tenia diverses accions, sí, tenia diverses accions. Jo em quedé en 2 d'elles fonamentals. Una era el que s'anomenava intercanvis, que era de caràcter grupal, i el que se pretenia era la convivència de joves de diferents països per a que estigueren durant un període, entre una setmana i inclús podia arribar fins a 15 dies, en grups que podien ser bilaterals o multilaterals, i conseqüentment donar-se compte que se compartien moltes coses, però que a vegades també hi havia diferències, que és el que fan que penses en la teva pròpia identitat. I per una altra banda, l'altra acció important del programa era el que anomenàvem voluntariat europeu, i això va aprofitar per a que molts joves d'altres països vingueren i nos conegueren, i també per a que molts joves valencians, en aquest cas parle de València perquè tenien competències i era la part que em corresponia, competències en joventut,
poder-los enviar a diferents països i fer un poc el seu seguiment. Un programa que per a ells podia oscil·lar entre 3 mesos i un any, el qual això significava viure realment en una altra societat i imbuir-se de les seues característiques o de les seues especificitats. El voluntariat europeu encara continua. Continua. Breument, creus que tenia un retorn útil aquest voluntariat europeu? Mira, jo crec que sí que tenia un retorn útil en general. Primer, perquè la majoria deprenien un idioma o un altre idioma o perfeccionaven si tenien coneixement de l'idioma del país que anava. Però en general el programa també tenia una dedicació especial o tenia com a punt essencial d'objectiu de treball en jovens aquells que tenien més desfavoriment, que no tenien possibilitats a lo millor per ells mateixos. I recorde perfectament d'inclús haver tingut ací en València un anglès absolutament desestructurat en tots els seus sentits, tot el que tu pugues imaginar, i tornar a Anglaterra i convertir-se en una persona que s'integra en la societat i que va fer després carrera, perquè després fem seguiment d'alguns d'ells. Entonces, possiblement t'he particularitzat en un cas molt concret, però així hi havia moltíssims. I ara, a dia d'avui, estàs en l'arxiu. Sí, avui estic en un lloc bàsic, ho he de dir perquè és així, en l'arxiu municipal, fas coses que no corresponen, però bueno, a mi no m'importa perquè, en definitiva, per lo que has comentat de la meva llicenciatura en Geografia i Història, estar en un lloc on es conserva documentació des del segle XIV, per a mi és un privilegi inclús poder tocar documents d'aquella època o dependre cada dia alguna cosa més al respecte. Estic encantat, la veritat, en el lloc on estic. A banda de la teva feina professional, eres un activista del món cultural i estàs involucrat en un muntó d'associacions i altres entitats. Com són moltes i tenim molt poc de temps, hem preparat un joc. Doncs a veure el joc. Tinc així unes cartes en les que apareix el nom de l'entitat. Algunes a lo millor no col·labores molt o col·labores manco. L'únic que te demano és que quan te la nombre digues la primera frase que te vinga a la ment. Institut d'Estudis Valencians. Col·labore en molt de gust en els treballs que fan i pense que fan una labor interessant. L'Orrat Penat. L'ànima de la meva vida, tota la meva joventut l'ha passat allí. Actualment, per discrepàncies en la direcció no estic. Convenció 2012. Convenció 2012 que crec que va ser un punt d'encontre entre molta gent per a fer un projecte comú com moltes voltes no s'ha pogut aconseguir en el valencianisme. Poble Democràtic. Poble Democràtic és un partit que crec que ajudia a que es muntara i en el qual m'haguera agradat major definició per a una millor implicació. Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Sempre l'ha considerat una entitat valenciana, mai valencianista, i que és referent o hauria de ser referent per al valencianisme. No sempre s'ha comportat l'acadèmia en aquest sentit, baix el meu punt de vista, clar. I per últim, Role Constantí Llombart. Doncs això és la meva, entre cometes, associació. Entre un grup de persones ajudarem a crear-la i a fundar-la i va ser el resultat inesperat de molts anys de reunir-nos, gent que havia sigut alumnes meus en els cursos de llengua i cultura valenciana de l'Orrat Penat, on vaig exercir la direcció també, i que en un moment determinat tantes voltes ens juntaven que diguérem podríem consolidar-ho, i la forma va ser crear això, en la qual intentem fer un projecte molt a les nostres possibilitats, adequat a les nostres possibilitats, i per tant, doncs ahí estem. Lligant-ho en aquesta entitat de la que has sigut president, o encara eres president, trobem la nostra primera publicació en la que col·laborarem, La veu del Rogle, 50 reflexions valencianistes. Correcte, doncs això se correspon a la publicació, perquè consideraven que era important que probablement he de dir que editem un bolletí de caràcter mensual, i aquest bolletí, una de les qüestions de més actualitat sempre és l'editorial, i intenta fer una reflexió, baix el nostre prisma indubtablement, de la societat valenciana
i siga de l'àmbit que siga el que es tracte i que siga el més important en aquest moment o que més nos ha cridat l'atenció. Concretament, tinguérem a bé tocar a les portes de Mosseguello. Mosseguello ens va dir que sí, que creien que era possible reunir les 50 primeres editorials en una publicació perquè ens interessava deixar constància perquè d'alguna forma també considerem que és un poc fer lectura del nostre moviment valencianista i inclús també de la nostra ciutat valenciana durant aquest període. Este llibre abarca des de 2006 fins a 2010, Sí. però en acabant, com no podia ser d'altra manera, traguerem la segona part. Complirem els altres 50, 50 reflexió efectivament. valencianista, la veu del Rogle 2, que esta ja arribava, si no recorde mal, hasta 2011. 2011, correcte. 2011. En acabant d'estos dos llibres, arriba un llibre que per a l'editorial és molt especial i en la que tu eres un dels grans implicats, que és Desperta València. Sí, correcte. Què representa per a tu Manolo Soler? Bueno, per a mi, Manolo Soler va ser... Crec que m'emociona cada volta que parle d'ell. Crec que és aquestes persones en les quals connectes, no saps molt bé de quina manera, però sí molt ràpidament. Crec que era una persona, podria, no sé si la paraula és adequada, però clarivident respecte de lo que era entendre València i inclús el moviment valencianista, i que va saber, sobretot, acollir al seu voltant un grup de jovens, a més, ben preparats i alguns acabant de preparar-se intel·lectualment, crec que era un nivell molt alt el que s'enjuntava allí, i bueno, va saber fer totes aquestes coses, però a més una persona d'un tracte fàcil, agradable, pla, i que es brindava qualsevol cosa. I quan li dius Manolo, Manolo estava ahí. Això és molt important en una persona per a mi. Sí, jo coincidix que a banda de ser bon valencianista, per damunt de tot era una bellíssima persona. Una bellíssima persona. I sempre somriure, recordem Sí, que somriure... perfecte. No dia mai res que no. Res que no. La sonrisa era la primera resposta, efectivament, i després el tenies per a qualsevol cosa. Igual es tractava d'una qüestió de nivell intel·lectual, com possiblement la publicació a la que vas al·ludir o has al·ludit, com si feia falta fer de manobre en qualsevol moment. Si continuem en les publicacions que has fet en la nostra editorial, trobem la més recent, que és Ortografies valencianes. En accents o sense accents? A veure, per a mi crec que és una qüestió de menor importància, sobretot quan s'ha suscitat tot això. Pense que ha transcorregut molt de temps i que la gent ha anat decantant-se. Crec que no és qüestió d'accents o no accents, és qüestió de dir aquesta ortografia és la vàlida i per a mi és molt més important el lèxic que s'utilitza que no que li posa una tilde o no. Jo particularment no es poso, perquè sóc persona que va viure en primera persona, si val la redundància, com es feren les coses. I a mi, conforme se feren les coses, no m'agrada gens, però continuo dient, és la meva opinió, i pense que això a la llarga, si la institució referent és la que és i marca unes pautes, la gent anirà per ahí i segurament tots al final anirem per ahí. A mi m'agrada personalment molt un annex que fico en el Rogle. Correcte. Que, si vols pronunciar-lo tu... No me'l sé de memòria, perquè tantes voltes el llisc i s'ha apartat ja. Quan fem la revisió corresponent a cada número, concretament no faig ja menció del tema. Però més o menys ve a dir que lo important és que estiguem i que cada un pot fer d'una manera o d'una altra, que això pot ser en qualsevol moment algo per a debatre, però no per a crear barreres ni per a estar discutit, o sobretot per a crear realment barreres entre les persones. Pense que això no hauria d'ocórrer. Dit això, el teu llibre repassa totes les ortografies des de Josep Nebot fins a les normes del Puig actuals. Pràcticament a l'actualitat, sí. En breu hi serà una segona edició. Això serà cosa vostra. Veurem ampliat el llibre? A veure, és possible que el vegem ampliat. Primera qüestió que voldria comentar del llibre, ho vaig dir en el moment en què es presentava, he volgut fer alguna qüestió didàctica, no és una qüestió d'absoluta profunditat, perquè indubtablement cada ortografia o l'estudi de cada una d'elles podia haver ocupat moltes pàgines, però jo crec que era una manera fàcil d'arribar a totes elles. Sí que segurament el veurem ampliat perquè he tingut l'oportunitat, sobretot,
passe el capítol de les normes del 14 d'una forma molt ràpida i he tingut oportunitat d'aquest capítol possiblement allargar-lo un poc més i si és una segona edició, que pareix ser que és el que m'esteu dient, això ho podríem incorporar. Anem a canviar de tema. Canviem de tema. Tot el valencianisme coneix a Juli Moreno, O no. guanyador, a més de quasi tots els premis que existeixen en el món valencianista. Jo vull conèixer-ho avui, vull conèixer el Juli no valencianista. A veure, és un poc complicat, perquè Juli, si el separes a lo millor del valencianisme, ha tingut menys vida personal, possiblement per això. Jo pràcticament, ja ho he dit, quan acabe d'estudiar i em posi a treballar, jo estic ja en el ratpenat i pràcticament ahir es dedique tot el meu oci o tota la part quasi del meu oci. I, conseqüentment, l'altre és el de la vida familiar, germans, mares, pares i poca cosa més. Vaig a ser més punxa. Més punxa. Juli cuina? Li agrada cuinar? Juli necessàriament ha de cuinar. Però necessàriament està clar. Sí, cuina. No sóc especialment de fer platets específics. Però m'ha dit un pardalet que a Juli li agrada viatjar. Sí, això sí que m'agrada. Fa temps ara que no ho ha fet. Quin seria el pròxim destí? M'agradaria veure moltes coses, però els fiordos noruecs, m'agradaria anar a Nova York o anar a la Xina, per exemple, entre altres destins, indubtablement. Alguna altra afició que no... No, pràcticament no, perquè s'ha reduït... No, és de veres, a veure, s'ha reduït molt a llegir a vegades d'altres persones que han tingut la confiança de dir pega'm una lectura i també dedicar moltes hores a la correcció. Concretament, ara estic fent-ho per a alguna persona que ha confiat en aquest sentit, però quan estigui els pràcticament 20 anys que estigui en el ratpenat, almenys els 10 últims, pràcticament quasi totes les publicacions passaven per una altra mà i per les meues, i per tant això ocupava un munt de temps. Com saps, avui estem celebrant el 10è aniversari de Mosseguello. Per la qual cosa hi ha que felicitar-vos. I la qual cosa te volia preguntar, quina importància li dones tu a la nostra editorial dins del món cultural? Jo penso que sou una editorial que el fet de mantenir els 10 anys tal com està en la situació és importantíssima i penso que a més sou el referent per a les publicacions valencianistes i inclús per a les valencianes que no siguin valencianistes, perquè també teniu una oferta plural en quant a edicions i per tant a mi em pareix que sou una editorial que hi ha que mirar i mimar. I què trobes a faltar en el món editorial? Quin és el projecte que dius que llàstima que Sonca no s'hagi publicat o no s'hagi tret? A veure, me pilles, però si haguera de ser sincer, crec que nos fa falta a lo millor tindre, parle per lo que puc més o manco dominar, el tema d'un corpus valencianista que no tenim suficientment elaborat i que a lo millor això s'haguera vist una publicació didàctica i en capacitat d'expansió, també aquest moviment a lo millor seria de més presència social de lo que és. Molt bé. Hem arribat al final de l'entrevista, agrair-te moltíssim que estigues ací, que t'hagis enfrontat al Chester en directe, sobretot agrair-te els llibres, donar-nos l'oportunitat de publicar-te, públicament dir que tu has corregit molts llibres per la nostra editorial, els has supervisat, és un plaer tindre't com a col·laborador i desitjar que puguem continuar publicant. Tens un minut per despedir-te del nostre públic. Per mi encantat, la possibilitat que m'heu brindat de confiar-me alguna cosa dins de les meves possibilitats i de poder col·laborar, encantat. Per a mi és molt important el tema dels llibres i el tema de les edicions i, com vos he dit, en algun moment d'això vaig tindre certa responsabilitat. Per tant, que hi hagi una editorial que sigui capaç d'invertir esforç, diners i moltíssimes més coses en aquest món me pareix estupendíssim. I agrair-vos a vosaltres que hàgiu confiat en que
en què algunes de les coses que hem fet eren dignes de ser publicades i posades a l'abast del públic, i bueno, indubtablement també que si voleu comptar la nostra col·laboració o en la meva particular, ahí estic. Moltes gràcies, Juli.